Bé, anem a fer un control proporcional i anem a testejar-lo amb senyals de prova. Bé, per fer això fem servir un projecte de TIA Portal. Aquí tenim la CPU i dintre la CPU podem trobar la carpeta dels blocs de programa en el qual doncs, veiem que hi ha diversos OBs. Aquest OB30 és un OB cíclic que el que conté és la funció PID. En aquest cas estem treballant amb la conc. Aquesta funció la podem trobar aquí a la llibreria en les instruccions de tecnologia dintre de la carpeta de PID control en les funcions bàsiques de PID. D'acord? Seria una funció per un controlador continu. Bé, en aquesta funció PID li hem posat una sèrie d'entrades i sortides. Tenim aquí, aquesta entrada d'aquí seria l'entrada de reset. En aquesta d'aquí tenim el cicle d'execució de la funció, el temps de cicle d'execució. Aquí veiem la consigna, l'entrada per perifèria i la sortida per perifèria. Totes aquestes variables que tenim aquí les hem posat a dintre d'un bloc de dades i són les que podem observar aquí, no? De la set reset, d'acord, que seria la variable que ens farà el reset de la funció PID que hem vist abans, la de consigna, que és la que ens centraria el valor de consigna a la funció, i el temps de cicle d'execució de la funció. També tenim la funció startup. Aquesta funció startup està a l'OB100, és una funció que s'executa només quan el PLC passi d'estat stop a run, i el que fem és que tant si aquesta variable està a 1 com està a 0 li fem un set per assegurar-nos que està a 1. En el segon segment li fem un reset a la funció per assegurar-nos que tots els valors acumulats de control integral, per exemple, tornin als seus valors d'inici. I un cop ja hem fet aquest reset a la funció PID, el que fem és col·locar una altra vegada un 0 en aquest bit, d'acord, que és el que ens fa set reset. Per tant, primer s'executaria aquest OB, faríem el reset a la funció i després arribaríem a la funció, al bloc OB30, en què la funció doncs, ja estaria resetejada i preparada per començar a treballar. Quan arribem aquí, aquesta variable és la que li hem fet un 0 en l'OB100, per tant estaria 0 i no estaríem fent reset sobre la funció. També comentar que l'OB30 de PID, si mirem les seves propietats, veiem que li hem establert un cicle d'execució de 100 mil·lisegons, d'acord? Per tant, aquest OB, que és de tipus cyclic interrupt, el que podem assegurar és que s'executarà de forma determinística cada 100 mil·lisegons. En l'OB31, que també és un OB tipus cyclic interrupt, aquí el que hem ficat són les funcions que ens simularan les ones que farem servir per testejar la funció. Tenim la ona triangular i la ona quadrada, i amb aquest bit d'aquí, l'activate, el que fem és activar la ona triangular, que es gravarà en la variable de consigna que hem introduït en el PID, i en aquesta d'aquí, quan activem la funció quadrada, el que fem és que en la variable de consigna del PID estem introduint la sortida d'aquesta funció. Per tant, és com si estiguéssim introduint una ona quadrada al PID. Bé, si volem treballar sobre el PID, el que hem de fer és anar a la funció tecnològica, perdó, al bloc tecnològic. En aquest bloc tecnològic doncs, tenim dos possibilitats d'interactuar amb ell, un que és configurant-lo i l'altre que és en la posada en marxa i supervisió. Bé, anem a veure primer la configuració. En aquesta configuració tenim tres nivells. El primer de tots tenim que en aquest nivell s'està creant diguéssim,
la lectura del valor real del procés que volem controlar, i llavors tenim diverses formes d'introduir-lo. En el nostre cas, com que no farem servir una entrada de valor real, perquè farem una simulació i l'únic que volem veure és com es comporta el PID quan tenim una senyal d'error, doncs mantindrem sempre aquest valor a 0. En el segon nivell tenim l'algoritme de control continu, que seria el PID, i aquí podem decidir quina estructura de control volem utilitzar. Per exemple, aquí tindríem doncs, una estructura d'un control proporcional, però podem escollir integral, podem escollir derivatiu, o tenim combinacions com el proporcional integral, proporcional derivatiu, integral derivatiu, o la combinació de les tres seccions, que seria el proporcional integral derivatiu. Nosaltres, com que volem fer ara una prova amb un control proporcional, doncs deixarem aquest d'aquí, i aquest seria el guany que utilitzem com a paràmetre del nostre control proporcional, que ara està posat en 0,5, els podem mantenir en aquest valor. I finalment aquí, en aquest tercer nivell, tenim com traiem la nostra variable manipulada, que serà la que enviem en el nostre actuador quan vulguem fer el control. Ara està ficat que treballi en mode manual i els límits en els quals treballa la nostra variable manipulada. Per tant, estaríem treballant entre 0 i 100%. Anem a fer que pugui treballar en el rang negatiu, llavors tindríem menys 100, i això ja ho tindríem. Bé, el que hauríem de fer doncs, ara és iniciar el simulador. Anem a carregar-lo, per tant anem a buscar la IP del nostre controlador. Ok, seria aquesta d'aquí, ja l'hem trobat, i comencem el procés de càrrega del nostre projecte en el PLC. Sobreescrivim tot i ja directament, quan acabi el procés de càrrega, el que fem és posar en mode run el nostre PLC. Ok, veiem que ja està funcionant. Per tant, ens podem posar online. I ja estaríem online. Bé, com que ja tenim això tot en marxa, el que anem a fer és utilitzar l'eina de commissioning per poder observar com es comporta el nostre controlador proporcional. No farem servir el valor real, hem comentat, per tant això ho amagarem i treballarem amb una escala de podem deixar de 0 a 100, sí. Anem a veure, ens posem online en aquesta interfície, arrenquem i anem a veure les nostres senyals. Veiem que ara veiem la senyal de set point, però també podríem veure la nostra variable manipulada, que està en vermell, d'acord? I també es troba a 0. La variable manipulada la podem llegir aquí, veiem que està a 0, perquè en mode manual estem forçant el valor 0. Això ho podríem canviar, podríem posar, per exemple, 50. Com que es trobem en mode manual, quan carreguem aquest 50, veurem aquí com fa aquesta transició i la sortida del nostre PID es ficaria a 50. Anem a mantindre el valor 0. Farem també que aquesta finestra de visualització sigui més estreta per poder apreciar millor els detalls de les senyals.
I el que farem ara és anem a veure com s'observaran les senyals d'entrada, que seran les senyals de test. Per poder treballar amb elles, obriré el bloc de dades, visualitzem, i aquí tenim els paràmetres que ens permeten caracteritzar aquestes senyals. Faré que es vegin les dues finestres alhora i visualitzaré el set point. Ok, per tant, ara el que em queda fer és, per exemple, vaig activar la senyal quadrada. Aquí li donem el valor 1 i aquí ja podem observar com tenim que se'ns ha generat la senyal quadrada. No podem veure la part negativa perquè tenim l'escala entre 0 i 100, anem a posar menys 100 i 100 i així podrem apreciar tot el marge de la senyal. I aquí ho tenim. Podem fer que aquest període de transició de la senyal sigui més llarg. Farem, per exemple, que sigui de 10 segons. Ara es mantindrà 10 segons en menys 100 i 10 segons en 100. Bé, per poder observar com es comporta el nostre controlador, el que haurem de fer és sortir del mode manual perquè comenci a generar, a funcionar el control proporcional. I veiem aquí el nostre valor de set point. És important comentar i recordar que, tal com hem fet aquest programa, el nostre valor de set point és el mateix que tindria l'error, perquè l'error es genera com la resta entre el set point i el valor de procés. Nosaltres sempre mantenim el valor de procés a 0, per tant, en aquest valor d'aquí sempre li estem restant 0. És a dir, que el senyal d'error i el set point seran la mateixa senyal. Per tant, hem d'entendre durant aquesta prova que el nostre set point és la senyal d'error. Nosaltres el que volem veure és com actua el nostre PID sobre una senyal d'error. Bé, aquí tenim aquesta transició i el que farem és donar-li que comenci a treballar en mode de regulació i veiem com ens està donant una sortida de 0,25, d'acord? Mentre que l'entrada, que seria l'error, és de menys 50. Per què ens dona aquest valor? Bé, hem de recordar que la variable manipulada, o sigui, la senyal de control que ens genera el nostre PID, el que fa és agafar la senyal d'error, que en el nostre cas ara mateix seria menys 50, ho multiplica per el nostre guany proporcional, que és 0,5, això dona menys 25, i aquesta és la senyal que dona a la sortida. Ara ha passat a 50, per tant, 50 per 0,5 dona 25, i el que veiem a la sortida és aquest valor de 25. Podem modificar aquest guany, per exemple, podem donar valor 2, i carreguem aquest nou guany en 2. Llavors, què és el que podem veure? Doncs el que veiem és que ara la nostra senyal d'error està en 50, 50 per 2, 100, i el que veiem a la sortida és 100. Ara val menys 50, per tant, el que veiem a la sortida és menys 50 per 2, menys 100. Podem modificar, per exemple, un valor d'aquests. Anem a fer ara que el valor, l'amplitud positiva sigui de 25. Ara estem en la part negativa de la senyal quadrada, aquesta senyal de test,
i estem observant la sortida menys 100, que és el resultat de menys 50 per 2, i en aquest moment en què canvia, el que veiem és que 25 per 2 dona 50, i ara ens està donant 50 la senyal de sortida. Sí? Podem utilitzar ara un altre senyal per poder veure com es comporta el nostre controlador proporcional i ho podem fer amb la senyal triangular. Per tant, vaig a desactivar la senyal quadrada. Ja la tenim desactivada. Sí, està desactivada, però s'ha quedat el set point en valor de 25, que és l'últim valor que ha agafat la sortida de la senyal. Vale? Per tant, aquesta variable que estem utilitzant com a entrada set point s'ha quedat en 25. Anem a activar la senyal triangular i ja es modificarà de forma automàtica. I ja comença a treballar la nostra senyal de test triangular. Anem a suavitzar aquestes línies perquè no es vegi aquest decalatge que provoca el temps de mostreig. La nostra senyal d'error és la senyal de color negre. Per tant, veiem que segueix la traça d'una senyal triangular que oscil·la entre menys 100 i 100. I què és el que observem en la nostra senyal de sortida, la variable manipulada, és a dir, la senyal de control? Anem a fer un stop i així ho podrem observar millor. Així, per exemple, el que podem fer servir són els cursors. Farem els cursors verticals i si col·loquem aquest cursor vertical, per exemple, en aquest punt d'aquí, d'acord? Anem a fer que... Veiem que aquí dona la senyal d'error, està en 20,15 aproximadament. I què és el que trobem per la nostra senyal manipulada? Doncs seria de trobar 20,15, que multiplicada per 2 seria uns 40/30. Observem, doncs, que això ho podrem veure... Això haurem d'utilitzar el cursor vertical. Aquí tenim que ens trobem a 19 i la I1 es troba a més o menys el doble, d'acord? De forma que podem comprovar una altra vegada que en cada instant de temps la nostra senyal manipulada és el doble del que té la senyal d'error. I això és perquè el nostre guany val 2. Què passa en aquesta regió d'aquí? En aquesta regió d'aquí, com que nosaltres li hem donat un límit de 100 a la nostra senyal de control, quan el producte de la senyal d'error per al guany supera o és igual a 100, doncs s'atura el valor en 100, i sempre és 100, fins que el producte torna a ser menor que 100, de forma que ja es torna a graficar aquí d'aquesta manera. Passa el mateix en el límit negatiu, en el qual doncs, la senyal d'error multiplicada per al guany també ens dona un valor que s'atura per sota, en aquest cas a menys 100, tal com li havíem indicat en la configuració de la nostra senyal manipulada.